Bé, bona nit a totes i tots. La primera pregunta va en relació a la participació. Els últims mesos hem vist alguna acció aïllada que reclama la participació de la gent del nostre poble, una actuació massa esbiaixada que permet poc de marge per a la imaginació i la verdadera participació. Entenem que la participació en la presa de decisions política no és una moda, és un dret que tenim tota la ciutadania i per poder fer efectives polítiques de participació hem de creure en ella i entendre-la com a part essencial del projecte polític que portem endavant. Cal, per tant, que tots els agents que formen part del govern municipal hi creguen. Però bé, tot i això, menys és res. Ens agradaria saber si existeix un pla de participació, un projecte a llarg termini per instaurar un model participatiu en la presa de decisions i no pedaços, ací i allà. En cas d'existir, quins són els seus objectius i quines les línies estratègiques de treball. I alhora aprofitem també per fer una altra pregunta en relació a la participació, ja que hem vist a una de les partides dels comptes municipals de 2016 que apareix una despesa de 4.221,40 euros destinada a participació ciutadana. I voldríem saber a què es va destinar aquesta despesa. Moltes gràcies. Té la veu el regidor de Participació, Andreu Lluc. Bé, hola, bona nit. A veure, sobre en què es tracta tot este procés, no me'n recordo de manera esbiaixada. Tot aquest procés el que ve a significar al cap i a la fi és l'aprenentatge de la participació, tant de part de la ciutadania com de part de l'Ajuntament i d'aquest regidor que parla. Perquè, a veure, seria genial, i també fent referència a quin és el model o quin és el pla, seria genial dir Canals, poble participatiu al 2019. Jo me presento després a les eleccions, dic mira que guai. Però és molt més complicat que això. No es poden permetre des del principi que Canals siga un poble que sàpiga totes les mesures que s'ha de prendre i quins són tots els mecanismes. És una cosa que, de fet, quin és el projecte principal que tinc per aquesta legislatura en quant a participació? Que me sobrevisca. Que arribi el 2019 i qui ostente la regidoria de participació, perquè espero que continuï, tinga ja algo al que agarrar-se i que continuï des del seu punt de vista, si és una altra persona, però que la continuï la participació. Però, i per això és important el fet, ja que es fa referència a l'última actuació, que és la que hem fet en l'aula de natura, que encara estem fent-la, la de per què s'ha fet en diverses sessions i no només en una, perquè la primera consistia en un recull d'informació, la segona era l'acte i la tercera és la definitiva. Precisament per això, perquè no tenim encara tots aquests mecanismes propis per a que la participació siga completa. No obstant això, jo convido a tot el món que esteu ací a que, encara que siga l'última, que vingueu, que participeu. Ser membres de l'Ajuntament no lleva que podem participar en aquestes coses, ja que al cap i a la fi són tots ciutadans. Després, fa referència als comptes municipals 2016. Imagina que la despesa, la destinació d'aquesta despesa estarà en la liquidació del 2016, tractat en la Comissió d'Economia. De tota manera, no te sabré dir exactament perquè jo no vaig fer els pressupostos del 16, jo vaig prendre posició a finals d'any, entonces concretament no te sé dir, però en la liquidació de ben segur que està. I no sé si em deixa alguna coseta més, però... Moltes gràcies.